Clínica Dental río Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias. Financiación a medida. Ven a conocernos. Estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda: la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental río Y sonríele a la vida. Ahir per la nit l'agència EFE feia ja pública una notícia en la que explicava que Fiscalia havia enviat una carta al jutjat de Martorell, que és el que s'encarrega del cas dels docents del Palau, dels professors que estaven imputats per un suposat delicte d'incitació a l'odi i contra la integritat moral, atribuint-los la intenció d'assenyalar i vexar alumnes fills de guàrdies civils. Aquesta era l'única professora que quedava imputada. Recordem que els vuit professors, els vuit restants professors, ja van quedar desimputats i la causa arxivada el passat mes de març del 2023. Aquest matí Sant Andreu Televisió s'ha posat en contacte amb el portaveu dels nou professors i ens ha explicat que ells no havien rebut cap notificació del jutjat, però que celebren que Fiscalia hagi decidit al final demanar l'arxivament de la darrera causa que quedava. Segons el portaveu, això ha estat un cas que s'ha portat durant molt temps a investigar durant molt temps i això ha suposat un dany moral molt fort als professors. Nosaltres el que volem és que aquest, aquest aspecte, aquesta situació es tanqui definitivament perquè nosaltres hem de mirar el futur, hem de mirar per la convivència. Sempre hem respectat les resolucions judicials, eh, va haver-hi un arxivament previ d'altres casos que ens sembla bé, i en aquest cas, si va en la mateixa línia, també ens semblarà bé, perquè creiem que hem de respectar les resolucions judicials i sobretot el que hem de tancar definitivament ferides, mirar cap al futur i continuar convivint a Sant Andreu com s'ha conviscut tota la vida. Des de FEM Sant Andreu volem donar suport als docents del Palau, que van ser víctima d'un relat fantasiós i imaginari que només va servir per generar divisió, erosió i odi en aquest cas. Aquest fet va dividir la comunitat educativa del, del Palau, però també per extensió la convivència a tota la ciutat, on alguns veïns recel·laven d'altres. Justament fem Sant Andreu i el govern municipal el que vol és el contrari, és construir ponts, és eliminar etiquetes i centrar-nos en allò que veritablement interessa i on ens podem posar d'acords. També esperem el perdó de totes i tots aquells que van participar d'alguna manera en aquella operació perversa d'erosió i d'odi. Com veiem, les declaracions tant de Fem Sant Andreu com del PSC han estat les dues úniques que han pogut recollir la resta de formacions polítiques per motius de feina o motius personals. No han pogut fer-les, però estaven disposats a fer aquestes declaracions.